El doctor Carrera, nascut a Perpinyà l'any 1714, és un altre d'aquests grans desconeguts. En aquest cas, oblidat deliberadament per les historiografies francesa i espanyola, fins al punt que tradicionalment la historiografia francesa havia atribuït la seva extensa obra, pionera de la dermatologia, a metges nascuts a París, a Londres o a Viena. Efectivament, el doctor Carrera havia nascut a la capital del Rosselló, mig segle després de la signatura del Tractat dels Pirineus, en una família de tradició mèdica. El seu pare i el seu avi matern eren metges i de cultura catalana. La llar dels Carrera era catalanoparlant i en Tomàs, seguint el costum català de l'època, sempre va signar amb els dos cognoms, el patern i el matern. Tot i el silenci que sempre envoltaria la seva figura, la investigació moderna ha desvelat que el doctor Carrera va ser un dels grans investigadors mèdics de la França del segle XVIII i va ser també el precursor, a nivell mundial, de la dermatologia, la branca mèdica que estudia el sistema dèrmic, la pell, el pèl i les ungles. També la investigació moderna ha desvelat que l'any 1748 el doctor Carrera va publicar el primer tractat mèdic de la història dedicat exclusivament a les malalties de la pell. Aquell tractat, escrit en llatí i publicat a Amsterdam, revela també que en aquell moment Carrera era professor a la facultat de medicina més prestigiosa d'Europa, la de la Universitat de Montpeller. El tractat del doctor Carrera, fruit del seu treball d'investigació, classifica i sistematitza les malalties i les lesions de la pell, les descriu clínicament i presenta, de forma detallada, consells terapèutics per a prevenir-les i per a guarir-les.